moltes gràcies a tots i totes per haver vengut a aquest acte, que principalment pretén recordar aquells que van lluitar per les llibertats i la democràcia foren afusellats injustament. I avui en dia encara aquesta justícia no s'ha trobada. Bé, passarem a la lectura del manifest i abans una ofrena floral acompanyada de les xirimies, bé, del tamborí, per dir-ho així, d'en Pau. Àvida. Aquest 2014 tornem a ser aquí, al Bot de la Memòria, per commemorar la data de l'11 de març. Degut a que tal dia com avui, fa 77 anys, 4 poblers foren assassinats injustament, després d'una farsa de judici a Illetes, Calvià. Avui és el dia en què recordam els herois màrtirs poblers, perquè no caiguin en l'oblit, aquells que lluitaren per defensar el dret de tots i totes, aquells que defensaren la democràcia i la voluntat popular, de les urnes i que pagaren a la seva vida. Les persones assassinades en aquell despropòsit d'aixecament militar a la Pobla foren 5. En Pere Sarraseguer, que va ser un sindicalista molt actiu militant de la UGT, pobler, del qual desconeixem la data de la seva desaparició, però que aquest està considerat com un heroi màrtir pobler, pel seu exemple i pels valors que aquest representa. Antonio Palazón, Crisant Valcárcel Moll, Juan Antonio Orozco Trulla, carabiners, defensors d'un govern democràtic i elegit per les urnes de la Pobla, defensors de la llibertat i la república, es van convertint en herois poblers un 11 de març del 1937. Jaume Serra Cardell, de Can Cuca, mestre de l'escola graduada, secretari de l'Ajuntament i membre fundador del PSOE a la Pobla. Pobler que defensà exemplarment el socialisme, la república i la llibertat. Heroi màrtir pobler assassinat. L'11 de març, en 3 carabiners màrtirs. Avui també cal recordar que els poblers represaliats foren desenes i que tot i el simbolisme de la data d'avui, 11 de març, són moltíssimes les persones que mereixen homenatges. El signe més clar per veure que la transició no va funcionar és que tots aquests herois s'han intentat oblidar, quan són els que han aconseguit dignificar la política i la democràcia a la Pobla. Posant fil a l'agulla, cal començar des del principi per entendre les motivacions de l'aixecament militar i el cop d'estat. Tot començà el 14 d'abril de 1931, quan després d'unes eleccions els partits republicans varen sortir elegits per majoria. El rei Borbó abdicà i se'n va anar, i es proclamà la Segona República. Aquesta tingué 3 períodes. En el primer hi va haver un govern de centre-esquerra, que emprengué grans reformes dintre d'aquella Espanya endarrerida, així com també es van crear moltíssimes escoles públiques i també cal destacar que l'Estat es va tornar laic i, per tant, el poder de l'Església va perdre protagonisme. Una altra reforma va trencar el poder de l'exèrcit, racionalitzant-lo, reduint els costos i creant desavinences amb els privilegiats militars. Finalment, es milloraren les condicions laborals i s'afegí també el desencant dels patrons. La segona etapa va començar el 1933 i s'anomena el Bienni Negre, perquè la dreta que amplià el poder, que les urnes van fer enrere totes les reformes engegades pel govern militant, pel govern anterior. I la tercera etapa començà l'any 1936, guanyar el Front Popular, les eleccions i pujar al poder. Aquests eren una candidatura àmplia que aglutinava tot el ventall de l'esquerra contemporània. Varen presentar un ambiciós programa electoral en el qual es proposava una reforma agrària que expropiava les terres de terratinents per repartir-les més justament. També proposava aprovar l'Estatut d'Autonomia a Catalunya i a Euskal Herria, però no se pogueren acabar. Altres propostes molt dignes eren les condicions de treball dels treballadors i les treballadores que estaven per damunt de l'actual reforma laboral en molts aspectes. Davant d'aquesta situació exposada, els cacics, el clergat, l'exèrcit i els falangistes aterroritzats pel poder que es repartia pel poble i es feia perdre els seus privilegis, aixecaren en armes contra el govern i es declarà la guerra civil. És evident que Pinyol Vermell condemnà l'aixecament feixista contra un govern legítim elegit per les urnes. També recordar la convivència dels partits al poder actual, amb partits que defensen la ideologia feixista, com Espanya 2000, Falange Espanyola, Democràcia Nacional o Plataforma per Catalunya. Es segueix en la falta de democràcia i demanem que s'eliminin aquests partits.
També es segueix homenatjant des del poder a còmplices del genocidi, com per exemple a la Pobla, els carrers dedicats a Dr. Gómez Ullà i Calvo Sotelo. Elles i ells segueixen en nosaltres també, per tots aquells que lluitaren per la llibertat, el millor homenatge, la victòria, salut i visca la República! Visca!